Què fem amb Europa ara? Portem anys dient que una altra Europa és possible. Hi ha gent que fins i tot deia el que cal és més Europa encara. Però ja no podem ser ingenus davant d'aquest tipus d'afirmació. Quan la Unió Europea actual és la Unió Europea de la Troika, ja no hi ha prou en dir volem més Europa, perquè no volem més d'aquesta Europa. Ni tampoc hi ha prou en pensar en una Europa alternativa, perquè cada cop es fa més complex a pensar com s'hauria de construir dins d'aquesta Unió Europea aquesta Europa alternativa. Quan es va començar a torçar tot això? Hi ha molta gent que considera que el procés d'integració europea era un procés virtuós al començament i que va haver un moment en què es va torçar. Quan el procés d'integració només comprenia pocs països i en pocs sectors de l'economia, doncs el projecte d'integració europea no era vist necessàriament com un adversari, per exemple, de la construcció de l'estat de benestar o de la construcció de la democràcia. I el que és veritat és que tot això va començar a canviar a partir dels anys 80. Va començar a canviar quan el neoliberalisme es va començar a imposar per tot arreu. I això va tenir un impacte molt clar en la construcció europea. Primer amb l'Acta Única Europea i després en el Tractat de Maastricht. Hi havia gent que ja advertia en aquell moment que adoptar l'euro en contextos econòmics molt asimètrics podia tenir conseqüències molt terribles en el futur. I per tant, amb l'Acta Única i sobretot amb el Tractat de Maastricht de 1992 es produeix el blindatge, una mena de constitucionalització d'un model determinat de construcció d'Europa. Què fem? I això és molt difícil de definir de manera clara. Això planteja dilemes estratègics molt complicats que jo crec que avui mateix li estan generant molts problemes a les esquerres i estan dificultant l'emissió d'un missatge clar cap a les poblacions que estan veient afectades per les polítiques d'austeritat. Perquè, diguem-ne, hi ha com dues posicions molt fortes aquí. Una posició que el que diu és que s'ha de refundar la Unió Europea. Europa és l'espai on es va constituir el moviment obrer, Europa és l'espai on va aparèixer el moviment feminista que va lluitar contra el patriarcat, Europa és l'espai on va aparèixer el moviment ecologista que va lluitar contra les nuclears. No podem renunciar a Europa com a espai polític, hem de refundar Europa. El que passa és que aquesta refundació d'Europa, quan tu la mires des dels països del sud, quan tu la mires des de Portugal, des d'Itàlia, des de Grècia, dius, bueno, i què és el que hem de fer? Hem d'esperar que Alemanya canviï, hem d'esperar que França... Hem d'esperar que els països del nord prenguin consciència que això suposadament és suïcidi i estiguin disposats a canviar Europa. I aquí apareix gent que diu no, doncs el que hem de fer, l'únic que podem fer des de l'escala nacional, o a Catalunya, o a l'estat espanyol, el que sigui, és trencar. Trencar i marxar d'Europa i fins i tot marxar de l'euro. Clar, el que passa és que aquestes dues propostes són molt complicades. Perquè és veritat que un cop que tu dius marxar d'Europa i marxar de l'euro, tot i que aquest debat també hi és, has d'explicar les conseqüències terribles o possiblement molt difícils, si més no, que tindria una sortida de l'euro. Fins i tot si plantegem el no pagament del deute dins la Unió Europea, en algun moment has de plantejar una situació de desobediència. Has d'estar en condicions de desobeir aquest marc jurídic europeu. Però es pot desobeir el marc jurídic existent, però si ja ho estan fent les mateixes èlits europees. Tots els plans de rescat que s'estan aprovant són plans il·legals que s'estan tirant endavant contra la mateixa normativa europea. Cal, jo crec, un acte de desobediència molt fort que no pot abandonar l'amenaça de la sortida de l'euro com a última instància. Perquè és veritat que si hi ha moltes iniciatives que no funcionen, pot passar o que et facin fora de l'euro, ja veurem què passa finalment amb el cas de Grècia, etc., o que tu t'hagis de plantejar aquesta sortida com una sortida d'última instància. No és que un determinat creixement, un model de creixement europeu, generi, malauradament, ves quina pena, unes determinades desigualtats que són un efecte indesitjable que haurem d'acceptar, deia, com un efecte secundari d'un medicament. Doncs no és això. De fet, és que el propi projecte, el model de creixement, es nodreix fonamentalment del seu propi ADN, de la seva pròpia naturalesa. I la naturalesa és la desigualtat. Les desigualtats de gènere van increixendo. Cada cop la dona és més penalitzada, és més maltractada, és més explotada, és més menystinguda, és més agredida. Els pobres i les pobres cada cop són més pobres, i hi ha més pobres i més pobres, però els rics, que cada cop són menys, són cada cop més rics. Queda claríssim que no és el mateix ser en aquell moment un polac o polaca que un francès o un alemany, que un danès, que un espanyolet o un grec. I això va increixent, això va a més, no a menys, va a més.
la qual cosa demostraria la perversió i la insostenibilitat i la injustícia de mantenir aquest sistema. Què cal fer? Doncs realment el que cal és un canvi radical, és un canvi que passa d'entrada per la negació d'una situació que no és ja més entenedora. La revolta està servida. La pregunta és, aquesta Europa sí o no? Aquesta Europa definitivament no. La nostra formació política en la que pertany aquesta fundació diu definitivament no. Aquesta Europa no ens serveix absolutament per res, no la volem per res, no som d'aquesta Europa. Per tant, marxem enlloc. No, marxem enlloc no, marxem al projecte d'una altra Europa, si som capaços de construir-la, però hem de ser-ho, que és la dels pobles, l'Europa dels drets, en definitiva l'Europa de la cultura, en definitiva l'Europa on la prioritat sigui efectivament les persones. Euroescepticisme. Bueno, clar, euroescepticisme és eurodecepció, és euroestafa, és euroenganyo, és euroindignació, és eurocabreig. Crec que això és lo saludable, el que recomanaria des d'una òptica de salut. Hi ha euroalternatives? Sí, clar, però això, alternativa, és una altra Europa. Per tant, dels passos i posicions que mencionava el Gerardo, amb els que m'agafo amb tot de gust perquè són il·lustradors, trencar o no trencar? Clar, s'ha de forçar el trencament. Això no pot continuar. Això ho hem de trencar sí o sí. Marxar o no marxar? Bueno, en tot cas, com deia ahir bé, Syriza ho està fent bé. Diu, escolta, jo hi ha determinades coses que vull rediscutir-les des del principi. Le niego la major. Seiem i parlem-ne. Què vol dir que has de pagar la deuta? Quina deuta? Quina deuta seria o no seria legítima? Per cert, això aquí s'ha dit molt poc, però el que tenim ocasió d'anar per Europa i conèixer companys de Syriza, ens sembla absolutament genial. La idea absolutament legítima, històricament irrefutable, de que, sisplau, els hi tornin els 165.000 milions d'euros que el nazisme va depredar de Grècia quan l'ocupació nazi. El Paul Krugman parlava i reiterava, quan parlava d'aquest desencontre que acabarà amb aquesta crisi, de la gran divergència, d'acord? Bueno, doncs com tractar aquesta història? Nosaltres hem començat a predicar la gran confluència. Contra la gran divergència, la gran confluència. I la gran confluència passa necessàriament perquè el tractament d'Europa s'ha de fer des de les òptiques nacionals, estatals, però amb dimensió i visió europea. Si no ho fem així, altre cop l'aïllament, més enllà de la por, de la resignació i de l'autoinculpació, que són els seus grans tres instruments, les tres patologies socials, ho reitero, són por, resignació i autoinculpació.